Si alguna cosa hem après d'aquests temps confusos, de crisi sanitària, econòmica i anímica, de Covid-19, ERTOs i abraçades perdudes, és que només amb el suport mutu tirarem endavant. Treballem juntes perquè, en temps difícils, tinguis un lloc segur on estar. Fes costat a un mitjà que t'escolta, t'acompanya i et cuida.